Bueno, pasé mal. Es una altra convocatòria extraordinària de via en via d'urgència per un altre punt d'un altre punt únic d'esta convocatòria extraordinària. El punt és, primer, l'aprovació d'urgència. Vots a favor? Vale, continuem. I el segon punt a tractar és el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible de Silla. Aprovació. Que como el punto no ha pasado por comisión, vamos a votar la ratificación del punto, porque aunque hemos votado la urgencia de la sesión, entre comillas, se sobreentiende, pero bueno, podía haber pasado por comisión y haber sido igual la urgencia, lo que pasa es que no ha dado tiempo a todo, ¿vale? Entonces, para más seguridad jurídica, vamos a votar la ratificación de la inclusión del punto en el orden del día. Votamos la ratificación y la inclusión del punto en el orden del día. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Vale. Bueno, pues ahora sí. El punto a tractar es el Plan Movilidad Urbana Sostenible de Silla. Aprobación. ¿Alguna pregunta? Señor Mateo. Sí, nosotros sí que nos gustaría, entendiendo que es un documento estratégico y de relevancia para el municipio, pues que realmente se nos hiciese una pequeña exposición, planteamiento por parte del concejal competente, principalmente de las líneas de actuación estratégicas que teóricamente este ayuntamiento va a intentar impulsar. Señor Mateo, el concejal competente soy yo. Esto yo lo veía venir, porque aquí usted está jugando a hacer política y esto es mucho más serio. Es decir, este plan de movilidad urbanista sostenible, esto lo pide usted cuando estaba en el gobierno anterior, lo promueve usted, busca usted la subvención con muy buen trabajo, hace usted el seguimiento. Hace usted las consultas populares, hace usted las gestiones con los técnicos y cuando nosotros llegamos lo que hacemos es recibir una herencia de su trabajo, que por cierto, después de haberlo visto, tampoco es tan bueno como yo pensaba. Y usted lo que me está comentando es que un tocho de 300 páginas que explique a la ciudadanía de qué trata el plan de movilidad sostenible de la ciudad de Silla. Pues mire usted, el plan de movilidad está al acceso de todos los vecinos y vecinas de esta población y podrán consultarlo en la oficina técnica siempre que quieran. Pero no voy ahora en un pleno extraordinario y por vía de urgencia a explicar a toda la población de Silla cuáles son todos los puntos de ese plan de movilidad. Sí que es verdad que en síntesis y resumiendo, es una estrategia para ver cómo se coordinan, se organizan todas las direcciones, todos los pasos, lo que es en realidad todo el movimiento que se realiza tanto a nivel urbano como a nivel industrial como a nivel personal de la movilidad de nuestra población. Pero que yo no voy a estar aquí ahora explicando las 300 y pico páginas y si quiere las explica usted, porque ya le he dicho que eso lo parió usted y lo llevó usted. Si quería que lo dijera, le ha venido bien. Pero ya le he dicho que veo muchas lagunas en él. Así que está a disposición de todos los vecinos y vecinas de Silla el plan de movilidad en el Ayuntamiento de Silla, en la oficina técnica, para consultarlo, que por cierto ya ha sido expuesto al público dos veces y que por cierto también ha habido dos veces la participación de ciudadana de todo aquel que ha querido participar en ese plan de movilidad. Su turno. Bien, señor alcalde. Por lo menos vamos a coincidir en algo de lo que usted ha planteado aquí. Y evidentemente el documento que se trae aquí hoy presenta determinadas lagunas, como usted las acaba de definir. Pero lagunas porque nosotros entendemos que ha habido una dejación por parte del concejal correspondiente en un documento de la relevancia que aquí tenemos. Y no es un documento que yo le pido que me explique las 300 páginas, pero sí cuál es su voluntad política en cuanto a su aplicabilidad. Y sí, sobre determinadas propuestas que se contemplan que marcan la movilidad de nuestro municipio. Y sí, que dé una explicación por qué hoy tenemos aquí un pleno
convocado de manera extraordinaria y urgente, cuando este pleno se debería de haber resuelto con bastante antelación. Y no podemos decir única y exclusivamente que la responsabilidad es la Generalitat. Nosotros, por activa y por pasiva, porque entendemos que este documento es de la estrategia necesaria para nuestro municipio, hemos preguntado de manera reiterada en los diferentes plenos ordinarios. Le preguntábamos en el pleno de julio, cuando usted aprobaba a través de un decreto con fecha de 8 de julio, ¿vale?, el inicio de la evaluación ambiental. Y realmente usted aprobaba un documento a través de un decreto, pero no hacía nada más para hacer el seguimiento como tal. En el propio informe de la propia técnica jurídica le decía que la evaluación ambiental tendría una duración estimada de 3 a 4 meses. Y evidentemente, inicialmente, el plazo de finalización era el 15 de noviembre. Y yo le pregunto, señor alcalde, ¿cuántas veces ha ido usted a la Dirección General de Movilidad para pedir explicaciones de por qué no se contestaba al informe de evaluación ambiental? Esa es mi pregunta, porque esa es su responsabilidad como alcalde y como concejal correspondiente. Evidentemente, hoy nos encontramos aquí ante un documento que tenemos que aprobar, porque si no, como usted ha dicho, este proyecto que formaba parte de una subvención europea que el concejal de urbanismo en la anterior etapa gestionó, ¿vale?, sin tener ninguna partida para proyectos europeos, era un proyecto principalmente estratégico. Y usted no ha sido capaz ni de desplazarse ni una vez a la propia Dirección General para que el informe que se tenía que haber emitido se hubiese emitido en tiempo y forma. Ha habido una dejación por parte de la Generalitat y ha habido también una dejación, como usted, concejal de urbanismo, en impulsar este documento. Nosotros le preguntamos por propuestas concretas, porque hay muchas propuestas de las que usted trae aquí que nosotros para nada estamos compartiendo. Usted nos trae un documento que lo peor de todo, señor alcalde, es que a fecha de hoy no ha sido capaz ni de leerse las estrategias principales que se están planteando. Y nosotros sí que nos preocupan determinadas actuaciones que se están planteando desde el punto de vista estratégico. Actuaciones que no son planteadas por este concejal. Las actuaciones y las propuestas que usted trae aquí se presentaron en fecha del 20 de junio. Por tanto, el concejal responsable para validar y supervisar el trabajo que aquí se viene realizando es el concejal que ostenta la competencia como tal, que es usted, señor alcalde. Y el problema es que venimos con un documento, con unas propuestas que a mí realmente me preocupan, porque nosotros, algunas incluso se separan de lo que nosotros inicialmente incluso estábamos planteando. Y creo que es retroceder a la etapa aquella que se nos introducían carriles bicis en determinados ámbitos que la gente no entendía. Y también fue la etapa anterior del Partido Socialista cuando gobernaba en solitario. Nosotros no compartimos un carril bici por la avenida de Alicante. Nosotros, señor alcalde, no compartimos la solución que se le da de conexión al puerto, que restringe el camino del puerto solamente a las personas que hagan un uso de los campos colindantes y que vayan con tractores, con maquinaria agrícola, como usted está diciendo en este propio plan de movilidad. Nosotros tampoco, señor alcalde, compartimos esa eliminación que se está haciendo de determinadas calles en el ámbito del Parque de la Señoría o en el Parque San Roque, donde teóricamente se restringe y se establece una plataforma compartida. Sí que compartimos el resto de plataformas compartidas que se están haciendo, pero nosotros la solución que usted está aquí planteando en ningún momento la entendemos ni la vamos a apoyar. Y claro, lo que más nos sorprende es que cuando vamos al apartado de transporte público, al nuevo mapa concesional del Metrobús, se establece como un documento estratégico para negociar el mapa concesional, se establece la conexión de una lanzadera hacia Picassent para tener una conexión directa a través del metro, y ya acabo, señor alcalde, pero no decimos nada del autobús a la fe. ¿Qué plantea usted, que lo vamos a eliminar? Entonces,
Nosotros sí que tenemos muchas dudas y por eso le estábamos planteando las preguntas a nivel estratégico de lo que este plan de movilidad supone. Muchas gracias. Señora Sánchez. Sí, lamentem que no ha hagut comissió informativa, per això s'hem estès en el punt a l'hora d'incloure aquest pla de mobilitat. Abans de, en l'anterior plenari, quan s'hem interromput, els tractava d'explicar que porten 215 dies en el govern i que, des del meu punt de vista i del de Compromís, tenen vostès un suspens, un zero en transparència, però també en mobilitat. Perquè, com ha reconegut l'alcalde, la Junta de Portaveus no ha obert el pla de mobilitat urbana i sostenible que anem a aprovar avui. No ha obert ni l'ha fulletxat. Això és clarament una evidència de l'alcaldia i del govern que tenim. Un alcalde que no es llegeix els documents difícilment podrà explicar en aquest plenari i al veïnat en què consisteix el pla de mobilitat urbana i sostenible que aprovem avui. Clar, és que és un totxo de 300 pàgines, ens acaba de dir, que lo parió vostè, senyor Valentín. Pues clar que sí que el va parir el senyor Valentín, però el deixa a mitges. I ara, igual que se queda a mitges i sa obra que van a inaugurar el divendres de fira, tota la torre al descobert, clar que sí que el van fer Compromís i Esquerra Unida, com molts altres projectes. Però està clar que vostè no els haurà fet i no els farà, perquè no és capaç de llegir-se un document que li han deixat a mitges. Jo el que lamente d'aquest pla de mobilitat urbana i sostenible és que hagi nascut en una transició entre un govern que amb tan sols 5 regidors treballàvem de valent, els llegíem els documents, impulsàvem moltíssimes accions polítiques i un govern socialista que té un alcalde que no es lleig el pla de mobilitat urbana i sostenible que portem avui a aquest plenari i que l'hauran d'aprovar tots vostès, perquè com ja ha dit el regidor Valentín, té moltíssimes llacunes i carències que a nosaltres no se'ns hagueren passat per alt. La meva sorpresa i el meu pesar és que les escoles varen fer un programa de participació infantil, que es deia De l'aula al carrer, en el que varen fer moltíssimes aportacions al pla de mobilitat urbana i sostenible per a poder fer els camins escolars. I la meva sorpresa és que el pla de mobilitat urbana i sostenible que aprovem avui no té traçats els camins escolars. I això és perdre una oportunitat d'introduir una acció política de molt de futur, que és que la gent utilitzi menys el transport públic, que és altament contaminant, i vaig a peu, des que són xiquets fins a que se fan adults. És una qüestió educativa, és una qüestió de principis i de valors. Vostè, senyor alcalde, se tenia que haver llegit el PEMUS i haver fet aportacions a l'empresa i haver supervisat el treball que l'empresa externa havia de fer i no haver-se quedat de mans parades, de braços creuats, i ara ve vostè així i diu que això és fruit de l'herència. Però vostè on estava el passat mandat? Vostè no era alcalde, no era el nostre alcalde de la Corpersilla, o és que vostè no creia en la mobilitat, o és que vostè no creia en la transparència, o és que vostè no creia en l'educació. A mi m'indigna molt la seva actitud quan vostè fa realment una dejació de funcions i es creu legitimat per treure una majoria absoluta, que és pura carambola, fruit del context, a vindre així a dir que això és una herència, com si vostè no estiguera. De veritat, m'indigna moltíssim per les moltíssimes carències que té aquest pla de mobilitat, que hauria de ser un pla estratègic, capdalt i fonamental per a la mobilitat urbana i sostenible del nostre poble, per a crear una consciència de respecte cap al medi ambient, cap a una ciutat respectuosa que guanyi l'espai públic per a les persones. Però vostè ve així i ni se l'ha llegit. I jo clarament aquesta actitud l'he de reprovar. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Ventura. Sí, jo volguera fer primer una sèrie de preguntes que a més... Dia, senyor alcalde, que volia fer una sèrie de preguntes, entre altres coses, perquè vostè li ha donat la possibilitat al senyor Valentín de que fera preguntes, vostè li ha contestat, però no m'ha donat oportunitat als demés portaveus a que feren preguntes. Faig vostè les preguntes, el problema. Pues, volia fer unes preguntes que he fet també la comissió de portaveus,
pero que volguera que se reflejara en el acta del plenari. El PEMUS, el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, se va a aprovar para que se remitiera a la Conselleria para que fuera el informe de evaluación ambiental en el ple del mes de juliol. Es va a remetre el 8 de juliol, abans del ple, pero según el informe jurídic, se han incorporado determinadas cuestiones que se han dicho o se han dictaminado en el informe de evaluación ambiental. Nosotros volem preguntar exactamente qué es lo que se ha incorporado al Plan de Movilidad Urbana después del informe de evaluación ambiental. También el informe jurídico que aparece en el expediente. El Plan se ha sometido a información pública y volem que conste exactamente quin plaç es el que ha estat a información pública y a on. Per una altra part, la empresa que ha elaborat en el informe jurídic també se diu que la empresa que ha elaborat el pla de mobilitat ha elaborat un informe atenent als requeriments que se feia per part de la direcció general. Exactament quines són les observacions que se han afegit al pla, perquè a nosaltres aquesta informació no s'hem remès. El Servici de Mobilitat va informar en fecha del 17 d'octubre del 2019 sol·licitant que se completara el Senyor Ventura, si va fer tota la retaïla de preguntes que ha fet allí en la Junta de Portaveus, faig-me-la una a una i aniré contestant-li. Faig-me-la una a una, per favor. La primera pregunta, li ho demane per favor, si va fer les 16 preguntes que ha fet allí, quan estava el tècnic de l'empresa, quan estava l'ATAC, la tècnica administrativa, i quan estaven tots allí, va tornar a fer les preguntes, faig-me-les una a una, per favor, i aniré contestant-les. Li ho demane per favor, la primera. Val, molt bé. Però sense intervenció, faig-me-la directament, apel·lo, tranquil. Sí, la pregunta, li faig la pregunta. Li faig la pregunta, l'havia fet ja, però bueno, la torno a repetir. Quines són les determinacions que s'han fijat en l'informe d'avaluació ambiental que s'han incorporat al Pla de Mobilitat? Com li ha contestat la senyora tècnica, està en l'informe, vostè pot sol·licitar-lo i veure-lo en tot moment. Segon pregunta. Vale. Quin és el plaç i de què fecha ha estat somès, perquè ho diu així en l'informe jurídic, que en quin plaç s'ha somès a informació pública el Pla de Mobilitat Urbana. En l'informe posava que el 24 de desembre. 10 dies. Correcte. El 24 de desembre són 10 dies hàbils i se va publicar en el BOP. Altra pregunta. Vale. En l'informe jurídic també se diu que l'empresa IFOM, que és la que ha elaborat el Pla de Mobilitat, ha fet una sèrie d'observacions a l'informe d'avaluació ambiental i que s'han incorporat al Pla de Mobilitat. La pregunta seria què és el que s'ha afegit, donat que aquest informe no el tenim. Li remitisc a l'expedient. No, però que no està, que en l'informe que anem a publicar... Li ha dit la senyora tècnica este matí que ho pot veure en la pàgina oficial de Conselleria. Li ha dit davant de mi, si no se'n recorda ho repetis jo. Li remitisc que entri i ho mire. Altra pregunta. El Servici de Mobilitat va informar en fecha de 7 d'octubre sol·licitant que se completara el PEMUS en determinats requeriments. Quins són aquests requeriments? Perquè tampoc disposem d'aquest informe. Li remitisc a l'expedient. El Servici de Planificació de la Subdirecció General de Mobilitat informa en fecha del 10 d'octubre que també havien d'incorporar determinades consideracions. Quines són? Tampoc disposem d'aquest informe. I remitis a l'expedient. No, remitis a l'expedient. L'expedient no està. Li remitis a l'expedient. Vaig a vostè, parlen el tècnic i li ensenyaré l'expedient. I tot el que no està a l'expedient estarà en el lloc on corresponga, com pot ser en la pàgina oficial de la Conselleria. En el Servici d'Infraestructures, Verde i Paisatge, va també fer un informe del 2 de desembre, li faig la mateixa pregunta. Quines són les consideracions que se van fer en aquest informe perquè tampoc disposem d'aquest informe? Li remetis l'expedient.
També en l'informe jurídic se parla de la subvenció que, segons la resolució de la Direcció General d'Administració Local de 1 d'octubre del 2019, se tenia que presentar abans del 21 de gener del 2020. De quin és el cost del projecte i quin és l'import de la subvenció? Sí, com ja he dit este matí, jo no ho sé, després al final te vaig atendre que no era raó, Ivan. Tot el que es parla en comissions informatives i tot el que es parla en les juntes de portaveu no va absolutament per res. Com li han dit este matí, crec que estem al voltant de 7.300 euros, el que és la subvenció que va fer d'Europa, i el projecte està al voltant d'uns 30.000. 33, per ser exacte. Sí, i finalment, secretària, si el punt este es considera que se pot considerar dens o complex. A efectes de si se considera especialment dens o complex, a efectes de lo que determina el reglament de l'Ajuntament. Sí. El tema del tiempo, cuando para tratar un punto de mayor relevancia, te refieres a eso, ¿no? Los temas que son están tasados en el reglamento orgánico. Y el resto de temas, yo ahí no hago ninguna valoración jurídica, eso es una determinación de los grupos políticos que consideran si el tiempo para tratar el punto ha de ser sin límite de tiempo o con límite de tiempo. Que en el reglamento se habla de la del planejament general municipal. Entonces, la pregunta es si esto lo entenderíamos como que forma parte del planejament general municipal. Yo no lo considero dentro del planeamiento general municipal. Intervenció. Señor Ventura. Bé, pues moltes gràcies. Sí, ja sé que aquestes preguntes les he fet en la comissió de portaveus i clar que serveix la comissió de portaveus, però jo ho he dit al principi de la meva intervenció de preguntes, és que volia que constara en l'acta del ple aquestes preguntes, perquè una cosa és que la fem en la comissió de portaveus i altra cosa és el ple. I algunes de les preguntes que he fet en la comissió de portaveus se m'han contestat i altres no. I precisament això és el que volia. Mire, ja ho he dit també a la comissió de portaveus. Em sembla greu que convoquem este ple sense que n'hi hagi un dictamen de la comissió informativa corresponent. O sigui, este punt, que evidentment és relevant, és molt relevant i que és un document molt extens, no du dictamen de la comissió informativa. Antes el senyor Cuenca, que s'agarrava el cap perquè vostès interpreten que des del Partit Popular vàrem intentar prendre el pèl en el tema del pressupost i que vostès diuen que se varen presentar les esmenes fora de plaç, cosa que no és certa, les varen presentar abans de la Comissió Informativa d'Hisenda i que s'agarra el cap. Ara resulta que vostès duen així un punt a un pleno extraordinari d'urgència sense haver dictaminat per la Comissió Informativa corresponent. I això no hauria de ser així, perquè és que, a més, i ho he dit en la comissió de portaveus, han tingut la possibilitat de convocar aquesta comissió informativa. Se podia haver convocat en un altre moment, se podia haver convocat perquè vostès tenien l'informe el dijous, el dia 16. Se podia haver convocat una comissió informativa el divendres per la vesprà i haver tractat en els tècnics. En els tècnics que diu el senyor alcalde que hem tingut la possibilitat, saps quant el temps que havíem tingut per parlar amb els tècnics? 15 minuts. 15 minuts. La comissió de portaveus era de mitja hora, però la possibilitat real que havíem tingut de parlar amb els tècnics ha sigut d'un quart d'hora. Un document de més de 300 folios i que, a més, no estan tots els informes damunt de la taula, en un quart d'hora per parlar amb els tècnics.
Els tècnics en aquest moment no tenien damunt els informes que els hem demanat, que ens han dit que està en la web de la conselleria. Sí, sí, he fet les preguntes en la comissió de portaveus i l'he volgut repetir així, però no és per prendre el pèl, és per deixar en evidència la manera que té aquest ajuntament de funcionar, governant vostès. Que resulta que no se fa la comissió informativa corresponent, que no està a disposició dels regidors, que no està a disposició dels regidors la informació necessària. N'hi ha coses que s'han incorporat al pla de mobilitat i no ens han sabut explicar què és el que s'ha incorporat. No ho han sabut explicar. I estem demanant, i vostè, així que és el ple de l'aprovació definitiva, m'està dient que me'n vaig ara, quan acabi el ple, a veure l'expedient. No, senyor. L'expedient tenia que haver estat damunt de la taula a disposició dels concejals, amb tota la informació, amb tots els informes. I si ho heu fet així, ho he preguntat així, és per deixar en evidència la realitat de la manera de funcionar. I així no pot ser. No podem funcionar així. Me pareix bé que hagi convocat la comissió de portaveus. Me pareix bé, perquè a vegades les comissions de portaveus s'aclarissin més coses. Però en aquest cas tocava una comissió informativa. Que a més, que amb això que estem preguntant, que tampoc és una pregunta molt complicada, si s'haguera fet una comissió informativa, si s'haguera fet una comissió informativa, amb temps, no en un quart d'hora, els tècnics podien haver explicat tot el necessari. I a lo millor, tal vegada, en tota aquesta informació, doncs ara estaríem en disposició de poder votar en condicions, però és que no tenim ni siquiera la informació. Per tant, lamentant-ho molt, el Partit Popular, ja li adelantem este primer torn i després en el segon torn explicaré alguna cosa més, anunciem que anem a votar en contra, però ja simplement per la qüestió formal. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Senyora Sánchez, tenim el govern que tenim, perquè la tria del poble, ni més ni menys, no s'equivoque. Tenim el govern que tenim, no per una carambola. La gent no vota per caramboles, vota per conviccions. I sense desdenyar el treball del govern passat, que crec que va ser molt fructífer per a aquest poble, no s'atribuïsca a vostè mèrits que no té. I si no, posa el seu resultat, no sé, faça-ho mirar. Mira, sap per què estem així, senyor Ventura? Vol que ho expliqui? És precipitat i és de veres, això n'ha de reconèixer-ho. Demà s'acaba el plaç per a poder cobrar la subvenció, per poder justificar-ho. Però no em parla de plaços. Mira, s'ha dit, l'informe se presenta el 20 de juny a aquest ajuntament, el definitiu. Sap per què se presenta el 20 de juny? Perquè en maig encara estàvem fent exposicions públiques i col·laboracions amb la gent perquè participara. El regidor responsable considerava que l'informe n'havia de polir-lo més i durant el mes de maig encara estava fent exposicions públiques i estava parlant de la gent. Consultes populars, el mes de maig, que és un mes electoral, per cert. Venen les eleccions i, evidentment, des de que s'acaben fins que comença tot de nou, se para tot. L'informe plega el dia 20, el dia 8 se fa el decret per emetre-lo i enviar-lo a que se faci l'informe d'avaluació ambiental, que sabem que va a tardar. I conforme l'intent la comissió, la Junta de Comissió d'Avaluació Ambiental no se reunís el 30 de novembre, perquè el dia 15 era quan podia haver estat, i posposa el tema fins a meitat de desembre i precipita les coses. No està passant això així ja només. Tots els pobles que tenim un PEMUS en elaboració m'ho està passant el mateix. I és de veres, és precipitat. Però no és culpa d'aquest govern, senyora Sánchez. És culpa de l'anterior. Saps per què? Perquè s'ha portat dos vegades a consultes el mateix document. I bàsicament canvia molt poquet. I senyor Valentín, jo de veres, jo estic al·lucinat. És a dir, el document que vostè presenta el dia 20, perquè això ho havia parit vostè, com li ha dit l'alcalde, que així no s'ha tocat res per aquest govern, perquè el donem per bo i se l'hem llegit. I hem participat. I hem participat. I ja l'he explicat que no està a les rutes escolars, el tècnic, senyor Sánchez, perquè els col·legis encara no s'havien elaborat. I si no les presenta vostè, que haguera pogut presentar-les. Si vostè s'han posat a llegir, no sé, no pegui que votés. Vostè no s'ha llegit tampoc, perquè les rutes escolars les haguera pogut presentar vostè abans que se presentara el 20 de juny l'informe.
no se toca res més. El que l'únic que s'ha demanat ha sigut informes per part de la conselleria, que és qui té que aprovar-lo definitivament. Així no em toca res més, Valentín. Això és el teu projecte, bàsicament. Bàsicament. I segurament, si no haguem fet la segona consulta popular, en maig, el document hauria estat molt més abans de que venguin les eleccions, molt més abans de que se paralitzara la qüestió. I s'hauria pogut enviar a la conselleria antes de l'estiu. I no estaríem així ara fent un pleno extraordinari per poder cobrar els 7.000 euros de la subvenció de fons europeus. Però no ho pedela. I això és la diferència. Parlem molt clar. El que passa és que en el mes de maig era molt bonic jugar una consulta popular i un document que elaborava vostè. I això és la realitat. I això és la realitat. Vostè aguanta el document fins a aquest moment. I a aquest ajuntament entra el 20 de juny. Justament quan acabem de prendre possessió que estem així. I no havia encara conformat una disposició de govern. Ràpidament s'eleva a la conselleria en un decret del dia 8 de juliol perquè sabien que anava a tardar. I ens ha passat a tots els ajuntaments iguals. Per què no presenta vostè aquest document el dia 20 de març, senyor Valentín, o el dia 20 d'abril? No estaríem ara així debatint en urgència i en premura, que això li dona la raó al senyor Ventura, aquest document, ni més ni menys. Però així, políticament, aquest govern, l'actual, no ha ficat la mà per res. I s'ha passat en els criteris dels tècnics. I donar per bo el que vostè va fer. Si vostè va fer extemporàniament, doncs mire, què vol que li diga? Perquè si n'hi ha una cosa que és certa, és que vostè en el mes de maig, mes electoral, estava en aquest document a la mà, passejant pel poble. I si no és de veres, negueu. Moltes gràcies, senyor Benca. Senyor Mateo. La sorpresa que uno se lleva de vez en cuando no nos dejamos de superar. Vamos a ver, los procesos de participación, señor Iván, llevan las fases que les corresponden, ¿vale? Y los procesos de participación finalizaron a mediados de mayo y a ustedes se les entregaron las propuestas, que es el documento número 3 como tal, se le entregaron el 20 de junio. Esas propuestas en ningún momento son coordinadas por el concejal que llevaba la responsabilidad, simplemente porque las elecciones, si no recuerdo mal, se produjeron el 27 de mayo. Por tanto, una cosa es que nosotros hubiésemos marcado determinadas directrices, pero el resultado final que a usted se le presenta como documento de propuestas son las propuestas que el equipo redactor, junto con ustedes, consideran que son las que se deben de contemplar en el plan de movilidad. Porque además, algunas de ellas no son propuestas que vayan en coherencia con el trabajo que nosotros hemos venido realizando, como por ejemplo es la conexión con el puerto. Por tanto, un documento que se entrega con fecha de 20 de junio y que ustedes le tienen que dar el visto bueno, no pueden decir, señor Iván, que es un documento del anterior concejal. Por tanto, ustedes lo que tienen que hacer, y así han hecho en otras actuaciones, cuando han considerado que no estaban de acuerdo con la política llevada a cabo por el concejal de urbanismo, ¿vale?, que ha sido modificarlas, que no sería la primera donde ustedes modifican políticas llevadas en el anterior mandato, usted este documento lo que tenían que haber hecho es supervisarlo y considerar aquellas que realmente están de acuerdo o no. Por tanto, el documento de propuestas es el documento de propuesta de ustedes. Y nosotros, por responsabilidad, no hemos presentado las alegaciones a este documento, porque si no, este documento hoy no estaría aprobado en tiempo y forma para que la tramitación hubiese sido la que corresponde. Nosotros sí que tenemos realizado el trabajo, nosotros les hemos preguntado continuamente en las diferentes sesiones de los plenos en qué estado estaba el expediente, sí que hemos hecho el seguimiento correspondiente y el problema es que ustedes, ese trabajo que nosotros venimos haciendo desde la oposición, no lo han hecho. ¿Hay ayuntamientos que están como ustedes? Sí, pero hay otros ayuntamientos que no están como ustedes y ¿sabes por qué? Porque se iban a la consellería, se iban a la dirección general y les decían que el documento estaba enviado desde mediados de julio, tenían tres, cuatro meses para resolver, como realmente les dicen
la técnico en el propio informe y ustedes no han movido ficha, señor Iván. No han movido ficha hasta el tal punto, y acabo, señor alcalde, que les dicen que la comisión del 30 de noviembre no se celebra y se quedan tan tranquilos. 15 días. Muchas gracias. 15 días pasan y no mueven ficha, siguen igual. Señora Sánchez. A la tercera. Señor Iván, vostè no sap el que jo m'he llegit i no m'he llegit. Jo sí que ho sé perquè l'alcalde ho ha dit a la Junta de Portaveus, que no havia obert el PEMUS. Que no havia obert el PEMUS perquè era una cosa de Valentín, com si encara estiguérem en el govern. Jo no tinc cap pacte amb vostè. Jo, Valentín, no té cap pacte amb vostès. Són vostès els que haurien d'haver revisat el Pla de Mobilitat Urbana i Sostenible. Però és que resulta que el regidor de Mobilitat Sostenible, que és el senyor alcalde, si no recorde mal, no s'ha llegit el document. I no sols que no s'ha llegit el document, és que no ens ha possibilitat l'accés a tots els informes que han arribat de conselleria. Per això els vinc a dir que tenen un zero en transparència per tot el que hem tractat abans en l'anterior ple, però també tenen un zero en la poca voluntat de treball i en la poca capacitat de fer aportacions al pla de mobilitat. I encara volen tirar la culpa a l'anterior govern, a l'anterior regidor. Però si ara són vostès, si porten 210 dies de govern, no haurien vostès d'haver millorat aquesta proposta? Si jo haguera sigut regidora en aquest mandat, clar que sí que haver presentat els camins escolars o haver exigit el pla de mobilitat. Igual que he preguntat als tècnics si estava també l'estudi de perspectiva de gènere que van fer des de la Casa de la Dona. Clar que sí. Si jo haguera sigut regidora d'este govern, clar que m'haguera revisat, supervisat, presentat, corregit a l'empresa que ha fet el PEMUS. I per descomptat, haver atès cadascuna de les propostes que han fet els informes dels diferents serveis de les conselleries que ens han autoritzat i ens han fet l'informe favorable. Però vostès pensen que un ajuntament els porten els tècnics, que la transparència és fer-se fotos a tota hora, fotos ben guapes, i que la mobilitat és tirar asfalt i tapar els adoquins del nostre poble. Vostès pensen que la mobilitat és canviar les direccions en el Parc Sant Roc, afavorint el trànsit en cotxe, però mai el trànsit a peu. Vostè, senyor alcalde, el que ha de fer és llegir, perquè jo li assegure que jo me llisc les 400 i pico pàgines de decret que a més ens envia de divendres per a dimarts. Vostè té un equip de 12 persones i té el despatx ple de personal. És l'alcalde que més personal té al seu servei de tota la història de la democràcia de Silla. Té una tècnica d'alcaldia. Per favor, faça el favor que si vostè no se pot llegir els documents, la tècnica d'alcaldia li assessore que per això la té pressupostada, consignada i la paga este poble. Perquè el que no és de rebut és que vinguem a un ple en el que el govern no s'ha llegit el pla de mobilitat urbana i sostenible. Crec que aquest ajuntament ha d'estar a l'altura i el govern socialista de fer tantes esmenes i de no tirar-li el muerto de lo que no li agrada a l'anterior govern. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyora Ventura. Responsable. Senyora Ventura. Gràcies. Dia que el responsable era el govern anterior, que també eren vostès, perquè vostès formaven part d'aquest govern. Bé, ja hem dit tots els informes dels que no disposem. El pla en el que està publicat, havíem vist inicialment, és el 24 de desembre, pels 10 dies hàbils que deia la secretària, hem comptat que és fins al 10 de gener, o sigui que la gent ha tingut la possibilitat d'al·legar del 24 de desembre al 10 de gener, que com tot el món sap, són unes fetges per estar molt pendent d'aquestes qüestions. Realment lamentable. Però no és només la qüestió formal. Per cert, no m'han contestat per què no s'ha convocat una comissió informativa, on haurem vingut els tècnics i haurem tingut més temps per explicar totes aquestes qüestions. Però no és una qüestió merament formal, també és una qüestió de fondo. Jo vaig utilitzar un sol exemple del pla de mobilitat. Jo no sé si tots els regidors que estem així avui en el pleno ho saben, però estic segur que a pesar de la publicació i a pesar de les consultes que s'han fet,
la gran majoria de la població, això que jo vaig explicar ara, no ho sap. Estic convençut. Resulta que se proposen que n'hi hagin 7 zones d'estacionaments per a residents. 7. Una és la Vega, altra és el Mercat, altra és nucli històric est, altra és nucli històric oest, altra és Reis Catòlics, altra és Molí de Magallons, i altra és Nou Creixements, Molí de Magalló, la zona 7. Bé, 7 zones d'estacionament. I resulta que aquestes 7 zones d'estacionament se van a determinar per a que si la gent resident del poble viu en una zona d'estacionament, en aquesta zona d'estacionament no passarà res, podrà aparcar gratuïtament. Però que si s'hi desplaça a una altra zona del poble i estaciona, tindrà que pagar. Això està replegat en aquest pla de mobilitat. Sí, sí, és el que diu. Dins d'aquestes zones podran estacionar de manera gratuïta els residents empadronats dins d'elles, amb un cost per a estacionar per als veïns d'altra zona del municipi. O sigui, que si jo visc en l'Avinguda d'Alacant i tinc que anar al poliesportiu i aparcar en el poliesportiu, tinc que pagar per aparcar en el poliesportiu. Si resulta que una persona major que va en vehicle al centre de salut i viu en el Reis Catòlics i va a estacionar per el centre de salut, té que pagar. Això és el que diu aquest document. Sí, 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 sí. No, vosaltres voldran que sigui altra cosa, però això és el que diu aquest document. Vaig acabant, senyor. Ho acaba de dir. Per tant, clarament és un pla que té moltes llagunes que n'hi hauria que revisar en qualsevol cas. Per tant, el Partit Popular votarem en contra. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Senyor Ventura, aquest pla no marca sentències, sinó línies estratègiques. Això és una possibilitat per a reordenar la mobilitat. Una possibilitat. ¿Vale? Sí, sí. Això no és una llei. Això te marca un camí i te dona solucions per a la mobilitat d'aquest poble. Per cert, jo veig que vostès en la transició en l'anterior govern, en l'anterior equip del Partit Popular, va ser nul·la, perquè haguem pogut presentar les al·legacions, haguem pogut formular en l'exposició pública el mateix que estan dient. No sé, jo no he sentit el PP d'antes dir el que vostè està dient, però bueno, vale. Senyora Raquel Sánchez, mira, vostè s'ha dit els documents, és de veres, perquè vostè és l'eficiència pura. I li he preguntat al tècnic que ha elaborat l'informe si s'havia incorporat la perspectiva de gènere que s'havia fet a la Casa de la Dona. El tècnic li ha dit que sí. Si vostè li ho ha preguntat és perquè no ho ha llegit en l'informe, que sí que està reflectit. I això és la prova de que vostè no s'ha llegit l'informe. Li ha preguntat al tècnic una cosa que sí que estava en l'informe i vostè no l'ha vista. O dís mal o mentís quan diu que ha dit l'informe. Sense més ni menys. I en això ja en vostè acaba, perquè ja està tot desmuntat. Senyor Mateos, si aquest informe s'haguera presentat el 20 de març, o com és una fecha molt indisposta per al senyor Ventura, que veu que en festes, en falles i tot això, i en Nadal no n'hi ha que treballar, n'hi ha que passar-se-ho bé, el 25 de març, avui no estaríem així. Però no, calia fer una transposició pública i utilitzar el mes de maig, que és un mes molt apetecible. Per cert, criticat en aquell moment pels socis de govern de Compromís, perquè digueren que era inoportú fer aquest tipus d'accions en plena campanya electoral. Li ho haguera pogut dir ara al seu company en aquell moment de govern i ara d'oposició, però bueno. Si això s'haguera adelantat, si no haguera hagut una segona fase de participació que s'haguera pogut incloure a la primera, no estaríem ara correguents com estem correguents. Ni més ni menys. I l'informe, políticament, no s'ha tocat des que s'ha entregat el dia 20 de juny. És a dir, això és el que ha anat avant. I les correccions que s'han fet són les que ens ha determinat la conselleria corresponent a través del tràmit d'avaluació ambiental. Per tant, nosaltres subscrivim aquest informe i se l'hem llegit i hem participat. I senyora Ventura, no amenaci dient que ara per aparcar en una altra banda del poble n'hi haurà que tal. El que diu l'informe dona possibilitats. O sigui, vol dir que ara, quan aprovem això, tindrem que pagar per aparcar. Això és fals. Això és fals. Això és una guia per a desenvolupar la mobilitat del poble. I el que li està dient és que una possibilitat podria ser aquesta. L'anem a ficar en pràctica? No. ¿Vale? Ho té clar? Vol que li ho diga en un altre idioma? Jo dic en castellà, no la vamos a poner en pràctica. No se va a pagar per aparcar un vecino a altra part del poble.
¿vale? Però els informes de mobilitat van en aquest sentit. Per tant, no faça por, no n'hi ha. Moltes gràcies. Bueno, pues per acabar sí que volia dir que en política creia que ho havia vist tot, però dia darrere dia me sorprèn. No sé, digues el Mateo perquè sap que va per vostè. En tot el respecte que li tinc i la bona feina i la bona tasca que havia fet respecte a este pla de mobilitat, ja ho sap, al igual que li he respectat la memòria històrica, el mausoleu i això que estem fent en el cementeri, no li he tocat ni una pedreta i mira que tengo pressions per a poder canviar el model i tal. Per què? Perquè entenc que tot aquell que havia governat en nosaltres érem un bon equip, havíem fet una bona tasca i tot el que s'estava fent era bo. Se vol dur la sola al tema polític, me pareix un poc rastrero, però no passa absolutament res. Perquè així el que se va votar avui, sabeu el que és, veïns i veïnes de Silla, és el mateix pla de mobilitat que va deixar el senyor Valentín Mateo damunt de la taula. Me l'ha llegit, clar que sí, i ara entra la senyora Raquel. La política que està duent la senyora Raquel no és bona, li ho dic ja, li ho avance. El mentir tots els plenos com està mentint en qualsevol punt de l'ordre del dia no és bo. El ficar paraules en la meva boca que no he dit no és bo. Si ja la política que vostè va dur a partir d'ara s'està equivocant. Molts anaven així a la legislatura anterior i avui no estan així sentats. Li recomano que canvi un poquet l'estratègia política. No sé qui ho haurà dit, però l'atac, la mentira i la fal·làcia no val absolutament per res en política. Per tant, la seva paraula frente a la meva, senyor Valentín Mateos, jo puc reflexionar en tots els punts de l'ordre del dia. Però encara no ha passat el minut, senyor Valentín, no ha passat el minut. Bé, doncs ara són 20 segons més perquè vostè m'ha interrompit. Senyor Mateo, apague el micro. Per tant, senyora Sánchez, canvia vostè la forma de fer política. No té limitat el temps. Canvia vostè la forma de fer política, perquè ja li ho dic, el poble sap qui és vostè i qui sóc jo. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs com és un ple extraordinari, no cap ningú tipus de precs ni preguntes, no n'hi ha tampoc veïns i veïnes, per tant, donem per tancat el pleno, els dos plenos que havíem tingut així en la població de Silla. Moltes gràcies i molt bon dia a tots i a totes.